Perdó. Ja, bueno. Volem començar, com no, felicitant els companys i companyes de Maulet per muntar aquest nou rebrot que ja és el 9è. Ja fa un any, en aquest mateix poble, posàvem públicament les bases del procés que ens ha de conduir a formar una sola organització juvenil, al si de l'esquerra independentista. Recordo perfectament el que les companyes de la Cagell, i sé que també moltes de Maulet, sentíem llavors. Recordo incertesa i certa por al fracàs, por a que els prejudicis mutus ho engeguessin tot en l'aire. Però també vivíem el procés amb molta il·lusió, amb la il·lusió ni més ni menys de les que som conscients de la magnitud del que hem iniciat. Hem iniciat la construcció d'un moviment juvenil unitari, que no només ha de ser el futur, perquè els joves som també el present. I la millor contribució que podem fer en present a l'esquerra independentista és arrelar-la als barris, viles i ciutats, perquè la independència i el socialisme només els aconseguirem lluitant des de la base, poble a poble, barri a barri. Així doncs, seguim il·lusionades, però sobretot, seguim convençudes que aquest procés no s'atura, agradi a qui agradi i molesti a qui molesti. I aquest convenciment no és pas gratuït. Al llarg d'aquest darrer any, des del rebrot passat, hi ha hagut passes fermes en forma de treball conjunt. Petits gestos que ens han fet acostar-nos, tot i que no sé fins a quin punt en som totes conscients. Parlo, per exemple, del munt de manifestos que hem signat conjuntament, sobretot antipatriarcals, però també, per exemple, sobre la presidència europea. Parlo dels nombrosos cartells on hem aparegut juntes i recordo especialment, per la seva transcendència, el cartell juvenil unitari de l'11 de setembre passat. Parlo de l'1 de maig a la població valenciana de Canals, on vam decidir no només muntar un acte juntes, sinó convidar d'altres joves organitzades. Penso també en Manresa i en la seva decisió d'unir-se en un sol nucli local, prioritzant les necessitats de poder Manresa a qualsevol diferència. Parlo també d'altres barris i pobles, en presència de Maulet i de les nostres assemblees de joves, que a poc es van acostant. I penso, inevitablement, en el meu barri. Potser perquè és el que tinc més a prop, i és el que he vist. I sento que és una sort poder viure aquest exemple de treball conjunt des de dins. És cert que queda molta feina a fer, però és increïble veure de tan a prop com ens animem a fer cada vegada més coses plegades. Actes, formació, setmanes de lluita. Fins i tot gestos tan mancats aparentment d'importància, com és fer una pancarta o una cervesa juntes, o haver encartellat una tirada als cartells d'aquest aplec i els de l'Assemblea de Joves del Barri em fan estar segura de que anem pel bon camí. Està clar que no tots són flors i violes, que queda encara molta desconfiança, fruit del desconeixement mutu, i que no podem enganyar-nos pensant que el pitjor ja ha passat, perquè el més difícil vindrà els propers mesos, el proper any. Però n'estic segura que aquesta maduresa que ens aporta la militància, aquesta maduresa que ens ha portat a voler-nos unir en la lluita comuna per la llibertat del nostre poble, ens farà també afrontar els sacrificis que totes dues organitzacions haurem de fer perquè això surti bé. Ja sabíem, quan ho vam començar, que no seria gens fàcil, però cal ser molt conscients que la unitat juvenil no és un caprici de ningú, és un compromís que hem pres, és la nostra responsabilitat envers les generacions que entraran a formar part de la sectorial juvenil en els propers anys, perquè no hi ha millor llegat per deixar a aquestes futures militants que una organització juvenil única, forta i ben organitzada. Visca la terra! Visca la terra! Visca la terra! Visca, visca, visca! Visca terra lliure! Visca, visca, visca! Visca terra!